La Unió Esportiva Olot va sortir a disputar el partit contra el Sant Feliuenc coneixent la derrota del Peralada i el Vilafranca, els seus dos perseguidors. Però a la primera volta els del Baix Llobregat ja es van mostrar com un rival complicat, on van guanyar per 1-0. A més, el partit va començar amb una altra similitud respecte a l'anada. Una errada del porter va comportar que els blancs i blaus s'avancessin al marcador. Davant la pressió dels davanters visitants, Ginard va xutar una pilota que va rebotar en Patxi i l'esfèrica va travessar plorant la línia de gol. La mala sort va enfosquir l'inici de partit dels olotins, que arribaven en dificultats a la porteria contrària. Tot i això, les ocasions més clares van ser les de Calderer. Blázquez va enviar una pilota al travesser i la més clara la va tenir Vigues, que amb un xut des de fora l'àrea va fer lluir el porter visitant. Al segon temps, l'Olot va sortir amb una altra cara i el partit es va convertir en un atac constant. A més, al minut 62, una falta sobre Quique Sánchez va suposar la segona targeta groga per a Pacheco, que va deixar el Sant Feliuenc amb 10 jugadors sobre el camp. Però ni així entraven les pilotes. Marc Mas va desaprofitar una ocasió claríssima després d'una errada de la defensa visitant. A 20 minuts pel final, però, van fer caure a Roger Vidal dins l'àrea i l'àrbitre va xiular penal. El va poder transformar Héctor Simón i quedava temps encara per completar la remuntada. Dos minuts després, el mateix Héctor Simón hauria fet el segon gol, però el seu xut creuat es va estavellar al pal contrari. La primera part jo crec que no ha aguantat força bé, el Olot encara no ha apretat, no ha pres l'accelerador fins al final. La segona part ja ha sigut bastant més monòleg de l'Olot, que ens ha tingut pràcticament tota la segona part a correlatge a la porteria i encara més després de l'expulsió de l'Eric. No? Aquest gol també ens ha trastocat, ens ha desorientat una mica, però sí que la segona part, alguna la primera, però sobretot a la segona part, amb 11 contra 11 i després amb un jugador més, hem tingut suficients ocasions per guanyar el partit. No? De totes maneres, l'empat permet ampliar un punt l'avantatge dels olotins al capdavant de la classificació. A més, també creix la ratxa de partits sense perdre dels de Calderer, fins a les 15 jornades consecutives.